Ahir tenim una allau de trucades perquè ahir ens entren 17.908 trucades. Recordeu que estàvem parlant d'una mitjana de 10.700 aproximadament. Jo estic fent un esforç que posem una escala del 0 al 10 seria un 10 per mi. Per l'exposició que estic tenint amb positius, que estem contínuament, diàriament, ben gent positiva. I després per la família. No tinc la família, estic aquí sol. Per exemple, totes les plantes on abans hi havia malalts convencionals no Covid, ara tenen, la majoria tenen malalts Covid. Nosaltres vam entrar, doncs les habitacions estaven vestides doncs per atendre turistes o hostes, no? Llavors, clar, nosaltres l'hem anat convertint planta a planta en un hospital. Nosaltres tenim identificats quins són els nostres pacients crònics complexos. Són pacients vulnerables, ja sigui per edat o per la comorbilitat, per la patologia que tenen. I amb aquests pacients de manera proactiva els estem trucant diàriament per veure si ens necessiten. Perquè el pacient Covid, precisament pel seu tipus d'aïllament, doncs estan molt sols. Llavors intenten més encara, no, de l'habitual, poder estar a prop i poder parlar una estona amb ells, poder fer aquella videoconferència o aquella trucada a les famílies. Tant de bo el pulmó regeneri, tant de bo el pulmó es curi, però ens fa por que no sigui així i ens fa por, doncs, que poden quedar molts tipus de seqüeles. Recupera una certa normalitat perquè patologia que havíem deixat de veure, doncs l'estem veient. El principal repte per nosaltres, jo crec, com a personal sanitari, és la seguretat. Els metges rehabilitadors ja estàvem al tanto d'aquestes seqüeles que podien haver-hi, de tant l'ingrés prolongat a la UCI. I no podem tirar les campanes al vol, perquè aquest és un germen, el coronavirus, és un germen que ha vingut per quedar-s'hi.